El moviment feminista denuncia que les violències masclistes suposen la manifestació més violenta de la desigualtat de gènere i representen la més greu violació dels drets humans de les dones que pateix la nostra societat. Des de l'any 1995, 1.378 dones han sigut assassinades per terrorisme masclista. Enguany s'han perpetrat 70 feminicidis i altres assassinats de dones comesos per homes. Només a l'estiu de 2015 han sigut assassinades 37 dones i 8 menors a mans de les parelles, pares o parelles de les mares. Dones i menors sofreixen violència patriarcal en múltiples formes i això només és la punta de l'iceberg. Els últims anys hem patit les retallades sistemàtiques en els recursos públics generals, en els drets sexuals i reproductius, retallades en la interrupció voluntària de l'embaràs de les menors d'entre 16 i 17 anys i retallades en els recursos especialitzats contra les violències masclistes. La cultura patriarcal es culpabilitza sense que la societat, els mitjans de masses i els poders públics s'enfrontin als mites misògins i antifeministes. El moviment feminista considera que les violències que vivim en diferents àmbits succeeixen en una societat que tolera la desigualtat i resta credibilitat i autoritat a les dones. El masclisme alimenta la nostra desvaloració, la cosificació dels nostres cossos i la falta de respecte a les nostres decisions. Igualment, aquestes agressions són inseparables d'aquelles que sofreixen les persones que no responen a la masculinitat hegemònica. Per tot això, el moviment feminista convoca la marxa contra les violències masclistes el 7N per a exigir que la lluita contra el terrorisme masclista siga una qüestió d'estat, que es desenvolupe i implemente el Conveni d'Istanbul i el compliment de les recomanacions de la CEDAW i es reforme la llei 1/2004 perquè estiguen reflectides totes les formes de violència contra les dones. Que tota la societat i les seves organitzacions i institucions es comprometen en aquesta lluita, que la lluita i els recursos inclouen tant la violència que exerceix la parella o exparella com les agressions sexuals, l'assetjament sexual en l'àmbit laboral, la tracta amb finalitat d'explotació sexual i laboral de dones i xiquetes de totes les violències masclistes. Que totes les instàncies de govern es comprometen realment en la prevenció i erradicació de les violències masclistes, així com en l'assistència i la reparació a totes les dones en situació de violència, independentment de la seva situació administrativa. Que l'accent es posi en la protecció de les afectades, facilitant diferents sortides que impliquen una veritable recuperació vital, econòmica i social d'elles, així com de les seues filles i fills. Que la prevenció siga una política prioritària, incloga un sistema coeducatiu en tots els cicles, la formació específica per a tot el personal professional que intervé en els processos, els mitjans de comunicació, la producció cultural i la societat civil en la lluita contra les violències masclistes. Que els mitjans de comunicació es comprometen a fer el tractament adequat de les diferents violències masclistes, visibilitzant-les, evitant el sensacionalisme morbós en el tractament i utilitzant un llenguatge i unes imatges no sexistes. Que la eliminació de la custòdia compartida imposada i el règim de visites als menors dels maltractadors condenats. La retirada i no cessió de la pàtria potestat als maltractadors. Prenguem consciència d'una vegada que el masclisme mata i fa que siga impossible la convivència exigible en una democràcia. Estem així presents per fer una crida a cada persona, a cada institució, a cada partit polític, a cada govern perquè no siguin còmplices d'aquesta barbàrie. La meitat de la humanitat ha de seguir vivint. No podem permetre ni un assassinat més. Per això us esperem el proper 7 de novembre a Madrid, on realitzarem una marxa que eixirà a les 12 del matí del Ministeri de Sanitat a la plaça d'Espanya. Ens volem vives, ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou.
terrorisme masclista, qüestió d'estat. Visca, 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 la lluita feminista! Visca, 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 la lluita feminista! Visca, visca, la lluita feminista! Visca, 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 la lluita feminista! Visca, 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 la lluita feminista!